És temps de carxofes i avui us proposem fer-ne un pastís. Per fer-lo necessitarem 1,2 kg de carxofes tendres, 4 ous, 2 cebes, 100 grams de formatge parmesà, 200 ml de nata líquida, oli d'oliva verge extra, sal, pebre, una mica de mantega per untar el motlle i una massa de pasta brisa o pasta de full. Per començar, netegem les carxofes, en retirem les fulles de la part exterior i deixem només la part més tendra. El tronc també l'aprofitarem. A mesura que les anem tallant, les deixarem amb aigua amb una mica de llimona per evitar que s'oxidin. Pelem i piquem la ceba i la coem. Ens ha de quedar ben cuita sense quedar rossa. Mentre escorrim la carxofa i l'afegim a la cassola quan la ceba sigui cuita. La coem un parell de minuts i afegim un vas d'aigua. Tapem la cassola i la deixem coure a foc lent uns 30 minuts. Mentre la carxofa es va coent, picarem o ratllarem el formatge. I ara anem per la massa. Amb l'ajuda d'un pinzell untem el motlle amb mantega. Col·loquem la massa i la punxem amb una forquilla perquè no creixi. Si utilitzem massa brisa, la deixem reposar a la nevera uns 15 minuts. Seguidament la cobrim amb paper de forn i a sobre hi podem posar llegums. Nosaltres hi hem posat pedretes de la platja de Blanes. L'enfornem a 180 graus 15 minuts. En aquest pas se li diu coure en blanc. El traiem de forn. El deixem refredar una mica i traiem les pedretes. Si utilitzem pasta de full, el pas previ de coure la massa ens el saltem. Quan les carxofes siguin cuites, les deixem refredar una mica i les repartim en el motlle. En un bol posem els ous, els batem. Afegim la nata líquida, el formatge ratllat i ho barregem bé. Salpebrem una mica, però tingueu en compte que el formatge ja porta sal. Afegim aquesta barreja al motlle on tenim la carxofa. Procurem que ens quedi ben repartida i enfornem a 180 graus, dalt i baix, durant 40 minuts. Cada forn és diferent, per això a partir dels 30 minuts aneu vigilant i quan us quedi una mica rossa la traieu del forn. I ja el tenim, un pastís de carxofes boníssim que podem servir calent, tebi o a temperatura ambient. No marxeu sense deixar-nos un like i subscriviu-vos, així ajudeu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.